Vaig néixer a la vila local de Cardona, eh, de la qual sempre n'he estat molt, molt orgullós. El meu avi patern era moliner i ferrer, que era una cosa que es donava molt. El meu pare va ser fabricant de farines i bueno, després d'una sèrie de vicissituds que passen a la vida, jo vaig venir en aquesta vall de llàgrimes el dia 30 d'abril de l'any 1924. Jo vaig entrar a la fotografia, amb això que si jo sempre he mantingut que la vida és una loteria, doncs pues, el regalar-me una càmera fotogràfica el dia del meu sant l'any 40 i el diumenge següent anar a Montserrat a complir una, una prometença que havíem fet durant la guerra, que llavors es feia, es feia molt això, jo vaig estrenar la càmera pe, en, en aquest desplaçament des de Monistrol de Montserrat a Montserrat. Eh? Vaig enllaçar uns arcs d'esbarzer, vaig fotografiar d'una manera totalment intuitiva el monestir de Montserrat allà entremig. Total, que quan vaig dur les fotos a revelar en el fotògraf del, del poble em va dir «qui te les ha fet aquestes fotografies?». I jo dic «jo les he fet». Diu, «Tu les has fet? Diu, Està molt bé, eh?». una altra cosa que em va marcar a mi va ser el practicar, practicar esport, atletisme. Bon, L'atletisme vaig destacar, vaig ser una temporada, record en juvenil de llançament de pes, i després, ja l'any 42, vaig anar als campionats d'Europa a Itàlia, el campionat esportiu de la jovent europea, en temps del Duce i del Condesiano, i, i després, l'any 43, ja vaig ser campió d'Espanya de triple salt. Llavors això em va promocionar a, a sortir de Cardona, conèixer un món que, de que desconeixia i al mateix temps podia aprofitar-lo per fer fotografies. Eh? La loteria de la vida fa que el dia que em sortegen per, de pel servei militar, em surt anar a Melilla. Jo ho tenia tot preparat per quedar-me a Barcelona per fer atletisme a Barcelona i tenir una, un servei militar quasi quasi inexistent. Llavors, el fet de ser de l'Espanyol i això em va ajudar a poder venir a Mallorca en comptes d'haver-me'n d'anar a Melilla. Vaig venir a Mallorca amb la càmera fotogràfica, vaig començar a fer fotos al quartel, vaig, entre cometes, enamorada de, de Mallorca, dels paisatges, de l'ambient, d'aquella palma de l'any 45 amb 90.000 habitants, i total que vaig voler quedar-me a Mallorca per dedicar-me a la fotografia. Vaig agafar la botiga del carrer Colón, que va ser la primera botiga, que la, la vaig obrir el dia 28 d'octubre de 1947, i allà va néixer... Casa Planes, una empresa que ha durat 60 60 anys a Mallorca. Vaig començar a llançar amb la fotografia al Mallorca, al Teatre Regional, vaig adquirir ja una certa popularitat aviat. Aquesta foto d'en Churchill era amb una que hi ja estava amb l'Stalin i en Roosevelt, eh? una foto coneguda. I llavors jo vaig substituir els guants que portava agafats així i vaig posar el diari Baleares. Aquesta foto em va donar molta popularitat perquè en Jordi Andreu, el director del Balears, la va veure i va dir me l'has de deixar publicar jo que no l'havia fet només que amb atenció, amb intenció de posar-la a l'operador del carrer Colón, esclar, el sortint al Baleares, el dia dels innocents, Mr. Shorts i l'Empalma em va donar una popularitat que em va, em va ser molt fructífera per mi per, perquè la gent em conegués com a, com a fotògrafo. Eh? Els primers dos anys de la, de la botiga m'hi vaig ficar tan intensament que em passava el dia a la botiga i la nit al laboratori, a més a més fent fotos. Vaig agafar amb un agotament que me'n vaig haver d'anar a passar quatre mesos al sanatori de Coubet. Això em va servir per reaccionar i pensar i veure que havia de donar un altre enfoc. En Miquel Massanet va passar a ser el meu home de confiança i vaig trobar també a, tra a través del patronat en Jaume Pasqual. Jaume Pasqual ha estat un puntal de Casa Planes durant, durant tot fins fa pocs anys que es va, que es va jubilar. Diguéssim, el pas important va ser el 1955 a l'obrir la botiga d'Antonio Maura, que va ser la casa central. Ja anteriorment havia obert la botiga de, de, del terreno, a plaça Gomila, i així van anar, vaig anar obrint botigues i va haver una època que en vam arribar a tenir 21, 150-160 persones i van ser bastant temps quan portàvem la qüestió de venda de postals, de fotografia i tot això i llavors el personal per cobrir els llocs d'encarregats i dependents de botigues i després la indústria gràfica que vaig muntar a Barcelona... Uh, estava fregant els 200 els 200 empleats. Hi havia èpoques en què fèiem més de 800 reportatges l'any, el qual volia dir que hi havia dies que se'n feien cinc o sis. I jo tenia sis fotògrafos en plantilla per poder anar poguem po cobrir tota la feina que, tota la feina que ens assortia. Voltejà Porcel ho diu, que a Casa Planes va ser una escola de fotografia a Mallorca, l'única. Sí que em puc estar orgullós perquè em sabria greu de deixar-me algun nom, però en Tolo Celleres, que ha estat un gran fotògraf, això va començar a Casa Planes. En Tomàs Montserrat, que després ha estat un fotògraf de l'última hora, molt conegut. I ja dic, en Miquel Montoliu, tota una sèrie quan anomena gent sempre tant descuides, descuides algun, Jo naturalment quan em vaig establir per fer fotografia a Mallorca, no no és que fos un visionari que digués el progrés turístic que després tindria tindria Mallorca, eh? Jo em vaig quedar a Mallorca per dedicar-me a la fotografia perquè una capital de 90.000 habitants ja hi deia possibilitat per la meva feina, tant comercialment com per fer per fer fotografies. Ara, eh, el turisme va venir i jo doncs, vaig, vaig, procurar eh, eh, aprofitar-me'n. Les dues Mallorques que hi ha, diguem, entre cometes, Mallorca turística i, Ma i Mallorca antiga, rural, o això, eh? Esclar, evidentment, la de, comercialment la que interessava era la, tu, la turística, eh, a vegades inclús falsejant una mica la la realitat, eh, posant coses de folleure mallorquí perquè per perquè l'atractiu de cara al turista. A vegades l'encertaves o no l'encertaves, eh. Hi havia, esclar, hi havia uns temes que la seu la seu era una postal ben enquadrada o tal, doncs pues hi havia algun model de la seu que venies l'any 25.000 postals de la seu o tal vegada o tal vegada més. Castell de Bellver, menys, però també la Lonja, el Port, eh? o sigui, hi havia una, una sèrie, una sèrie de motius que és clar mal era la postal que durant un any no em poguessis vendre 5.000. Sempre era una postal fracassada. Jo llavors hi havia alguna ocasió que necessitava foto, foto aèria, era imprescindible. Eh? I, I vaig fer algun, algun, alguna cosa no amb avió propi, sinó amb, amb una avioneta i això, però llavors vaig veure que no, que la, que la quantitat de feina que em venia damunt i això, vaig pensar que podia fer la inversió de comprar un helicòptero. Vaig comprar l'helicòpter, ho vaig tenir durant set anys, i a pesar de lo car que sortia el, el mantenir un helicòpter i haver de fer venir un pilot de Barcelona quan havia de volar, perquè aquí no, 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 hi havia, no hi havia cap pilot disponible, sortia car, però tot i així em va resultar rendible perquè vam fer molta feina. Era una plataforma que la posaves a l'altura que et convenia i podies agafar la perspectiva de l'hotel amb la platja davant. En fi, era, facilitava molt la, la feina, a part de que era un divertiment molt agradable el, el volar. No? vaig portar una, una vida molt, molt activa dintre la qüestió turística de, de Palma. Vaig pertenèixer a entitats turístiques com el Foment, després també la part comercial, vaig estar a la Càmera de Comerç Llavors vaig entrar a col·laborar amb el Ministeri d'Informació i Turisme a través del Foment de Turisme. El Foment de Turisme m'encarregava els folledos publicitaris, els cartells del Dia del Turista, i amb això llavors també des de Madrid m'encarregaven tot el relacionat a Mallorca. Tenia molt contacte amb el Departament de Publicitat del Ministeri i relació personal amb en Fraga n'hi vaig, tenir, ni vaig tenir bastanta. La sort era que feia una feina que m'agradava que m'agradava molt, em va proporcionar conèixer totes les personalitats bueno, totes, totes les personalitats que van venir del cinema, del cinema mundial. Havia adquirit una popularitat com a, com a fotògraf i com a corresponsal de revistes de cine, com fotogrames, també vaig col·laborar amb Cine de París, i llavors m'era facilíssim. No, eh, eh, algú em comunicava, em telefonaven des de Formentor, eh, en... en en Tomeu o en Miquel va deien, tenim la Joan Fonten aquí. I jo, pam, m'agafava la moto i me n'anava a Formentor. Des de l'hotel Villamil em deien, tenim aquí en Douglas Firebanks, eh? El Maricel, en Gustaf Frolic. la Joan Fonten vaig anar a fer-li fotos a Formentor. Esclar, a mi també m'agradava, per publicitat, fer-me una foto amb aquests artistes, eh? Era la Joan Fontena era simpatiquíssima en aquell temps a Mallorca eh, encara la, fal, la falda curta encara no, no hi era i la Joan Fonten anava amb uns shorts eh, fins aquí dalt, molt bé, molt, eh, molt atractiva i molt espectacular. I jo tenia a la botiga de Colón, hi havia un escaparate tot fet amb fotos d'ella, que atreia molta gent a mirar en aquell temps això. I llavors al cap de dos dies de jo haver estat a Formentor, es va presentar ell en persona i va venir a la tenda. Bueno, es va armar un rebombor allà de la gent amb la Joan Fonten. Venia el tramvia, ting, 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 i no podia passar. I van haver de venir els municipals de cort per despertar la gent perquè el tramvia pogués, pogués passar. I llavors va sortir el flash Plauvel, que passava 8 o 10 quilos i quasi te feia anar així, però era una font d'il·luminació molt, molt bona. El vaig estrenar en el, en el Club Nàutic el dia que havia arribat la Rol Flint. Em va telefonar el president del Club Nàutic, el doctor Porcel, eh, que va ser un, un, bon, un bon amic meu, que havia arribat la Rol Flint en viatge de noces al Club Nàutic amb la Patrice Bimort. L'endemà li vaig anar a portar fotografies, tenia el llaté Zaka allà i hi havia un, corpulent, un corpulent home de color allà que, que barrava el pas i jo li vaig ensenyar unes fotos i, i em va dir un moment que em quedés allà i al cap d'un minut va, va sortir el mateix Rob Flynn que em va donar el primer cop de puny dels molts que em va donar sempre, perquè la seva manera de saludar era pagar-te un cop de puny molt fort i dir Amigo! I un vespre que hi va haver, hi va haver una, una festa en el seu iate, molt, molt de menjar i molt de beure. Allà a les 3 de la matinada es van confabular la Patrice Bimor i els fills de la Rol van em van dir a mi, estigues alerta que el tirarem a la, que el tirarem a la mà. I, I sí, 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 bueno, jo allà amb la càmera preparada el van agafar i pum, el van tirar per la, per la banda a, a la, mà. mar. Crec que menys jo i la Patrícia, a tots els de que hi havia al barco, van acabar l'aigua. Eh? I jo, la, la, la meva feina va ser per no ser un d'ells també. haver publicat aquell muntatge d'en Xorxi de les Balears em va posar en contacte amb en Joan Bonet, amb en Gafim, amb el Liceu Feijó, amb en Pere Serra, que llavors començava amb tota la gent de Baleares. Després vaig tenir ocasió eh, i la sort de contactar amb en Francesc de Borja i en van Baltasar Porcel, que vam establir de, des de molts anys una amistat que s'ha mantingut sempre molt constant i, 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 bona. En Camilo José Cela, que també vaig tenir bastant contacte amb ell, i vaig fer moltes fotografies. En Blai Bonet, també un altre, inclús vam, vam editar un llibre, Agenda, Junts amb la polígrafa de Barcelona, ell fent els textos. després una de les coses més importants de la meva professió va ser l'entrar en contacte amb en Joan Miró. En Joan Miró, que tot, com tothom sap, era un home molt, molt retret, i això, però quan agafaves confiança en ell era un home que s'obria i era un home entranyable. Quan li vaig fer aquesta foto en en Joan Miró, esclar, hi havia allà aquesta esfera terrestre. I jo li vaig dir, escolti, don Joan, per què no agafa l'esfera? I ell em va dir, diu, això és massa pretensiós. I vaig dir, no, però quedarà bé. I bueno, bueno, i per això poso una mica una cara així de dubitativa de veure si era oportú d'agafar la bolla del món i, i, re, i que jo la retratés amb ella. Aquell dia per mi era una, era una satisfacció que, que el president de la Generalitat, tants anys exiliat, tornés a Barcelona. Era molt difícil perquè amb aquell milió de persones que hi havia allà esperant-lo, poder arribar a prop d'ell amb les empentes que hi havia i tot això era una mica difícil. No vaig fer unes excel·lents fotografies, però sí que vaig fer una, una, unes quantes fotografies expressives i amb la, amb la imatge d'en Tarradellas a prop de la màquina. El cine és una cosa que sempre m'havia atret. En aquells anys, del 49, per circumstàncies personals, que vaig estar uns mesos en el sanatori de a llavors sí que amb una càmera de 16 mil·límetres vaig fer el que es diu un reportatge de la, de la, vida, del, de la, de la vida del sanatori, eh? sense cap pretensió ni res, sinó el moviment, l'hora de menjar els malalts, vaig filmar una pel·lícula sobre el tema matances, la costum mallorquina de com s'organitzava. Havia agafat contacte amb els monsenyors Tavelles, que era un home molt molt ficat dins el, dins el món aquest de, de la cultura mallorquina i, sobre, i sobretot en aquesta, aquesta ocasió de les costums. Es va fer una pel·lícula pues, de tot el que passa un dia de, de matances. Jo tenia contacte amb l'agrupació Aromes de Nostra Terra i es van prestar a ser els actors. Esclar, anaven tots, eh, tots vestits, el que era en Mallorca en dèiem, pagesos mallorquins. Me van donar la medalla de coure, me van donar la copa de sa casa Pallar, perquè estava filmada amb un, amb un Pallar 16, i jo totes aquestes coses les aprofitava també per donar publicitat en el, en el, meu comerç, que era el que, que, era que m'interessava. De cine, reportatges de boda, de comunions, d'això, n'havien fet. Potser quasi més els meus empleats que, que, que jo, aquesta cosa. Però, esclar, era una cosa estereotipada, de, de, de fer les fotos quan entregaven el ram a la núvia, etc etc. I això era, no era un cine, era filmar un record de, de, de les festes. l'escultor Horacio de Guia, amb el qual hi vaig tenir una certa relació d'amistat, eh? em va fer el meu gust, el meu caparrot, perquè després el va fer, i al mateix temps feia el d'en Josep Vilà Montcau, eh? el conegut dibuixant i, i decorador. I jo llavors vaig filmar amb Super 8 tot aquest procés de, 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 fer, una, de fer una escultura Del 1960 fins al 1973, no sé si el 73 o el 74, vaig ser el representant, el corresponsal, però era més que corresponsal, de televisió espanyola a, a Mallorca. Televisió Espanyola m'encarregava coses que hagués pogut ser un delegat oficial de televisió, amb visites de gent, amb, amb viatges a l'estranger en, en nom de Televisió Espanyola, o sigui, molta cosa. I aquí sí que vaig filmar molt, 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 que malauradament això crec que s'ha perdut perquè tothom tenia ganes de sortir a televisió, i jo rebia pressions i sugerències de, de, per tot, per planes, per què no filmàvem això per televisió? Jo ho filmava, ho enviava, després, esclar, naturalment, eh, sortia, sortia el que sortia, que no era sempre tant. Això m'ocasionava disgustos perquè em venien reclamacions a mi, que no podia, jo no hi podia fer res. l'any 1959 vaig fer un extens reportatge fílmic amb 16 mil·límetres sobre el Correbou de Cardona, la meva vila natal. Cardona és famós pel castell, per les muntanyes de sal i pel Correbou. L'Ajuntament de Cardona va tenir interès en què això es divulgués i vam parlar amb Televisió Espanyola Eh, L'Ajuntament i la Televisió Espanyola va dir, bueno, que faci un, un que faci un reportatge. I amb aquest motiu jo vaig fer un reportatge molt extens del Correbou de l'any 1959. Vaig fer el muntatge jo mateix, em va dur molta feina. Encara que sigui de Cardona i del Correbou, eh, sempre he trobat que les corrides de toros són una mica salvatjada, però em vaig fer filmar moltes de de, de corrides de toros, com també els partits de futbol. O sigui, la meva activitat era molt diversa. Eh? sempre buscava temps per lo que diguéssim fer la fotografia que, que més m'agradava fer, que és això que es diu fotografia d'autor. Les fotos d'encàrrec són unes coses concretes que en el client li interessen, sigui per publicitat d'una indústria, d'un comerç, d'una un, cosa turística, això. En canvi, la foto d'autor, que és la, la que sents, la que t'agrada fer, en el que pots treure la, la, la teva, el, el teu, entre cometes, art que duguis a dins, allà el trobes per poder-ho poder, poder desenvolupar, per poder fer els enquadres que t'agraden. Els temes que vaig triar per el que ara en deim fotografia d'autor, naturalment eren les coses eh, clàssiques que passaven a, a, a Palma, no? Eh, per exemple, al voltant de la plaça de, Reina, de la Reina hi havia un moviment de persones que jo trobava que era molt interessant. També tenia l'avantatge que tenia la, la meva feina i el meu despatx a prop i agafar una màquina i anar allà i voltar-me de l'ambient d'allà era una cosa que m'era era fàcil fer. -ho. Ara no vol dir això que també que no me n'anés al port per fer coses de pescadors. al vespre, amb la, amb, la llum, amb la poca llum artificial que en aquell temps hi havia, després un tema molt important era... Eh, jo m'entusiasmava cada dissabte al matí anar al Baratillo. Eh? allà trobaves uns temes molt entranyables, molt, molt bonics, molt clàssics, Eivissa en aquells anys encara era l'Eivissa eh, uh, antiga, no, no l'he que es va transformar després i trobaves aquell, aquella blancor de les parets amb el relleu que tenien, els animalets, la roba, uh, la, la, la roba que denotava la misèria que encara hi havia a Eivissa pel tipus de roba que hi posaven allà a rentar i això. no els, vaig, no els vaig conèixer en els meus primers anys, sinó que els vaig conèixer poster, posteriorment. Però en Cartier-Bresson, en, Braça, en Brassell, eh, la memòria falla a l'hora d'acudir de, de noms, però tota aquesta sèrie de, de fotògrafos m'han impactat i no, no, voldria resultar pagant però eh, estic content perquè sense haver conegut la seva obra veig que hi ha moltes fotografies meves que coincideixen amb la manera de, de veure de veure'ls i de procedir d'ells. He estat ara una temporada llarga sense, sense usar càmera fotogràfica i la veritat ho trobo a faltar. També tinc ganes, no dintre, no de ficar-me de, ple, però sí de tantejar la fotografia digital, que té uns avantatges molt grans que abans no comptàvem amb elles o que, o que era molt difícil.